fet de que la ciutat reconegui tant a persones individuals pel seu esforç, per la seva força, com també el que hem viscut, el paper que han jugat en aquest cas tot el sistema sanitari de la ciutat. No, de entre los 66.000 viladecanenses que conformamos este gran proyecto que es la ciudad de Viladecans, pues es un honor personal enorme, es un grandísimo privilegio para mí que se reconozca el trabajo, el duro trabajo que hay detrás del deporte y detrás de la persona. Y estas medallas las recibimos personas, pero en sí somos representantes. En mi caso, soy un representante del deporte totalmente abanderado, que nada más que intenta representar valores. Es un reconocimiento al trabajo de muchísimos años, de mucha gente que nunca se ha visto y que ahora poquito a poco va saliendo su trabajo, y el reconocimiento también a la labor que hoy en día estamos haciendo las entidades deportivas. Nosotros nos hemos complicado mucho la vida con proyectos de educación y de cultura, pero creemos que vale la pena. La atención primaria ha llevado prácticamente el 80% de los casos de COVID, leves y moderados, y ha tenido que asumir tareas de salud pública, de vigilancia epidemiológica, de rastreo, de vacuna. Realmente el grueso de la atención del COVID lo ha soportado la atención primaria. Con lo cual, este reconocimiento un poco avala todo este esfuerzo que han hecho los equipos y que desde luego es muy merecido. És un orgull per mi com a representant de l'hospital a vindre a recollir aquest reconeixement, i estem molt contents i molt orgullosos de que des de l'Ajuntament es tingui aquesta iniciativa. Aquesta distinció que primer et sobta, no? Dius, home, no ho mereixo. Després penses que és una oportunitat de fer-la extensiva a tots aquells i totes aquelles professionals sanitàries, també les socials, les de residències, és a dir, no ens n'oblidem, perquè també ho hem patit molt, que ho han donat tot i que hi han sigut. I aquí rau la importància d'haver treballat per un sistema de salut que pugui respondre també en les circumstàncies més adverses possibles, que és en aquest cas una pandèmia mundial. Un reconeixement col·lectiu a tot un conjunt de gent que, en fi, que vam fer el millor que vam poder a la nostra feina per combatre la Covid-19. No? És moment d'arribar a acords, que és moment d'una política útil, que és moment de buscar més el que ens uneix que no el que ens separa. No? Per tant, molt content i molt agraït d'aquest reconeixement que rebo en nom de l'Ajuntament o per part de l'Ajuntament de Viladecans.